Què diu? Bona vesprada. Sí, María, que me pilleu así xerrant en el Codi Morse amb Raquel. Xerrant. Estava preguntant-li... Xerrant. Estava preguntant-li que va perdre càncer. Clar, clar, clar. És que aquesta és la primera xarxa social que vam tindre en tota la història de l'any 1800. I m'estava explicant com funciona, perquè la veritat que sembla fàcil, però és complicadíssim, Raquel. Explica a la gent en casa una masterclass i molt rapideta de com funciona el telègraf. Bueno, això és pràctica total. Així tenim una clau vertical en la que fem nosaltres els punts i les ratlles, perquè això el que fem és per a transmetre les paraules i les lletres són punts, que són sons molt curts i ratlles. Entonces, nosaltres podem fer paraules i lletres, per exemple, la A seria punt i ratlla, la B seria una ratlla i tres puntets, la C seria una ratlla, un punt, una ratlla i un punt. Bueno, és la combinació d'això, de punts i ratlles... No és fàcil, eh? No és fàcil. Tu fas facilíssim, ella ho fa facilíssim, però això és complicadíssim. Fes-me una frase o un parell de paraules, a veure si endevinem des de casa. Digues bona vesprada. A veure. A veure, què penseu que és? Bona vesprada. Bona vesprada, diuen en realització. Correcte. Especialistes. Com que no? Però mira... Ah, mira, a veure... La B, que seria una ratlleta i tres puntets, la O, que són tres ratlles, la N, una ratlla i un puntet, i així anar totes les lletres del nostre programa. Mira, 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 mira. I ara vesprada... Jo li pregunto a Raquel, Raquel, alcem-nos un poquet, perquè jo me pregunto, i com s'apreneu totes aquestes... Absolutament. ...tots aquests còdics? Bueno, doncs tenim unes regles mnemotècniques. Entonces, per exemple, per a la A tenim una paraula que es diu árbol. Totes les paraules que tenen una vocal O és una ratlla i totes les altres vocals són un punt. Entonces, la A és un punt i una ratlla. I totes les paraules, totes les lletres formen d'aquesta manera, en regles mnemotècniques. I també abrevien, com fèiem en el SMS, se'n recorda? Que pagaven al principi. Pues també abrevien, per ahir el SOS, no? Va aixir ahir. Sí, el SOS vol dir, doncs això, l'ajuda, són tres punts, tres ratlles i tres puntes. Abrevien per a que siga una comunicació molt ràpida, perquè, per exemple, bona vesprada ha sigut una cosa prou llarga. Bueno, doncs així tenim a Tomàs, que és un radioaficionat, telegrafista també. Hola, Tomàs. I anem a ensenyar-lo com es fa una retransmissió en directe. Està Màxim Maria en directe parlant amb alguna persona del món. Tomàs, bona vesprada. Espera, no sé si pots parlar i apretar alhora, però en qui estàs parlant? Estoy hablando ahora mismo con uno de Burriana. El indicativo es A5... Kilo, kilo, o sea, de a 5 caca. Home, Tomàs, jo m'esperava que parlaves en algú de Japó i parlem en una de Borriana, que... Ja, ja, però no, però he hablado con gente de más lejos. Terminaba de hablar ahora mismo con uno de Hungría, he estado hablando con uno de Portugal y he estado hablando con otro de otra provincia, de aquí también, de España. Uau, i que es conten? Tomàs, a vostè per què li agrada venir així a xerrar en gent de tot el món? Bueno, gustarme me ha gustado siempre, lo que pasa es que la telegrafía... Cuando yo me examiné, pues prácticamente me examiné para sacarme el indicativo y luego la dejé por, como prácticamente mucho, el miedo de equivocarse. Y luego ya me metí en un grupo, en un grupo de... ¿Un grupo WhatsApp? El grupo Tortugas, que es un grupo formado para fomentar la telegrafía en toda España, bueno, y parte del extranjero también, porque... Tomàs, ¿y vostè no preferís utilizar el WhatsApp para hablar y acabar abans? Es que es diferente. Esto, el WhatsApp es internet y esto no, esto es directo y encima la telegrafía es lo que más lejos llega, porque o sea que si cogemos el micrófono de la emisora y hablamos, no llegamos tan lejos como llegamos con el manipulador. ¿Y haciendo... usted qué parla en inglés o cómo parla la gent de, por ejemplo, de Estados Unidos o de Japón? ¿Parla japonés usted? No, se abrevian para hablar con otros
de fuera de España, pues se abrevian las palabras. Ah, qué interesante. O sea, por ejemplo, para decir buenos días decimos la G y la M. ¿Sí? Y tal. Good morning. Y tu nombre decimos your name y tal. Y o sea, vamos abreviando. O sea, que también aprende inglés, Tomás, claro. Sí, sí, un poquito, claro. Pero prácticamente todo se abrevia para pues, claro, no es lo mismo hablar que dar puntos y rayas. Puntos y rayas, sí, se pueden hacer QSOs, que QSO es una conversación entre un operador y otro, ¿sabes? Muy complicado, Tomás. Tomás, ¿y ese colega que te vuestra en Borriana? Dígale que estáis sintiendo en la tele. Venga, sí, avísalo, que fique la tele. A. A es punt, raya, punt, A, punt. Ah, por eso me están criticando ahora, ¿eh? Qué llar, Tomás. Claro. A veure si mos estan criticant, ara, que no ho sabem. Això, a veure si estàs dient algo roïn, Tomàs, de nosaltres. És que imagina't ara que n'hi haurà també... A veure què està dient, això, clar, això és com les lletres xines o... Ara li dirà, ha arribat així una, que és Berta. Què li està contestant? Què li està contestant? És que això... A veure, està dando su indicativo, el mi indicativo i el d'ellos. Sí. Clar, perquè abans sempre diuen el seu indicatiu per a ubicar on estan i qui són. Sempre tots ells tenen un nombre, un codi per a ubicar-se. I dis-me per últim, Tomàs, què és el que te va dir i ens quedem amb aquesta salutació. Em sembla graciós, sí, telegraf. Pues ahora me estaba saliendo con el indicativo del Radio Club de él y ahora está saliendo con el indicativo suyo también. I què diu, què diu? Está dando la señal con la que le estamos llegando, está diciendo dónde se encuentran en la población. ¿Sabes? Y eso es. O sea, este exactamente se encuentra en Borriana ahora mismo. ¿Sabes? Hombre, ¿y no te diu, otro, y no te diu res? ¿No te diu adeu o alguna cosa? ¿O salutacions sí. a la tele o algo? Está posant la tele, con bien dit, que estaba la tele. Estoy llegando con señal de 9, que la marca aquí en la emisora, señal de 9. O sea, le estoy llegando igual que nos está llegando él a nosotros. Y ahora... Ara se va de la comunicació. Molt bé, Tomàs. Doncs jo me quedo així parlant amb el teu col·lega de Borriana. Raquel, moltíssimes gràcies, interessantíssim. I convidem a molta gent, que segur que en casa li ha creat aquesta curiositat per aprendre com funciona això del telègraf, veritat? Pues quan vulgueu, s'apunteu. Vinga. M'ha agradat. Jo m'agrada el mestre de Tomàs. Vinga, continua. Punt de ratlla és la A. Ai, però jo veig superdifícil. O sigui, jo m'ha quedat ja en arbre, no? A árbol, dia. Era en castellà, però... Ai, mira, com és la comunicació? 200 anys d'història.